sí que jo tenia el que es podia considerar un bon lloc de treball. Jo volia veure el món, volia canviar. I tirava currículum. Després de les proves tècniques i de l'entrevista, em van trucar un dia per dir-me que havia estat jo la persona escollida pel lloc. I aleshores, davant de la imminència i realitat de la nova aventura, se'm va fer un nus a l'estómac. Aquell vespre em vaig arribar fins al passeig de Lluís Companys a veure, tan sols per fora, el que seria el meu nou lloc de treball, el Palau de Justícia. S'aixecava davant meu com una mola immensa, mig il·luminat, sota una gran lluna plena. El nus de l'estómac es convertia en pessigolla. El primer dia de feina vaig entrar al Palau de Justícia sota la llum divina que cau a través de les vidrieres. Vaig pujar, com una reina, les escales de pedra de la porta principal, magnífica. I tot seguit, l'escala de cargol de marbre rosa que porta a la segona planta. A la biblioteca, a dalt de tot, plena de llum, al costat del terrat. I vaig estar encantada de la vida. M'agradava la meva feina. Vaig aprendre un munt de coses noves. Vaig entrar a l'àmbit de coneixement del dret. I, tot i que de vegades les tasques de cerca resultaven força feixugues, el treball de la biblioteca, en ser una biblioteca petita on un mateix va de fer tot, era molt variat. I el treball, tot el treball, m'agradava. Ja no tenia aquelles pessigolles a la panxa. Ara somreia i reia. Encantada. I d'això fa 20 anys. De la primera biblioteca va sorgir un projecte de xarxa de biblioteques que encara es manté. Actualment hi ha 13 biblioteques judicials i som un equip de 22 persones. En tot aquest temps he viscut coses molt bones i també, és clar, n'hi ha hagut d'altres de no tan bones, ja que les coses no són sempre tot de flors i violes. En la trajectòria hi ha hagut grisos i fins i tot algun negre, però també força blanc. Brindo per aquests 20 anys.